Em dic Charles Robert Darwin. Vaig néixer el 12 de febrer de l'any 1809, a Anglaterra. Vaig fer plantejar una teoria que explica que els humans venen dels monos. A l'octubre de 1825 vaig ingressar a la Universitat d'Edimburg per estudiar Medicina, per decisió del meu pare. Vaig entrar-hi amb 16 anys. Més tard, amb un amic, vaig plantejar la teoria de l'origen de les espècies. Després vaig confirmar aquesta teoria i ho vaig explicar en un llibre anomenat L'origen de les espècies, el qual el vaig publicar l'any 1859, que explica tot ésser viu pot evolucionar. Vaig morir el 19 d'octubre de 1882 a causa d'una insuficiència cardíaca, però vaig compartir el meu descobriment.